Aprenents i aprenentes, com esteu? Espero que super bé. I en aquesta ocasió estem així per a revisar junts una altra tasca de C1 que malauradament va aconseguir també un no apte en l'última convocatòria de la Junta Qualificadora de l'octubre del 2022. El que farem, com sempre, serà analitzar les errades que apareixen i explicar per què són errades, per tal que puguem tindre en compte què és el que ha passat en aquesta tasca i que puguem no fer eixes errades en tasques futures. El primer i principal que cal tindre en compte en la tasca que tenim així al davant és que el corrector ens marca que tenim així una errada prou forta d'adequació. Cal que tinguem en compte que l'adequació és una de les parts fonamentals de l'examen i que bàsicament, fent una errada d'adequació, difícilment podrem aconseguir tirar una tasca endavant i aconseguir un apte. Adequar-nos a tasca bàsicament significa fer el que la Junta ens demanava. En aquesta ocasió, si mirem l'enunciat de la tasca, veurem que el que se'ns demanava era una carta al director, d'acord? Era una carta que es publicaria en la secció dels lectors del periòdic. Per tant, ja veiem per ací que el que aquesta persona porta a terme és una carta formal, normal i corrent, com si estiguérem enviant-li una carta a una persona. I és totalment incorrecte. El que hem de tenir en compte és que les cartes al director o les cartes als lectors són, al cap i a la fi, articles d'opinió. Encara que el nom sembla així com molt xulo i molt diferent, no estem redactant una carta al lector ni al director de cap lloc. És un nom, simplement el nom que rep aquest tipus de tasques, perquè són articles d'opinió que es publiquen en el periòdic i que pot redactar qualsevol lector que vulga participar en aquest periòdic en concret. Per tant, així, partint d'aquesta base, ja és difícil que la tasca sigui una tasca apta, perquè ens demanaven fer, al cap i a la fi, un article d'opinió i el que hem fet ha sigut una carta formal. Primerament ens marquen, com podeu observar, la capçalera de la carta. Si fos una carta real, estaria perfecta perquè tenim d'una banda les dades de la persona que redacta i d'altra banda les dades del receptor de la carta. Però en aquesta ocasió, com ja hem comentat, no és una capçalera correcta, tenint en compte que no s'adequa a la tipologia de tasca que ens demanaven. A més, així passa també un altre aspecte fonamental que cal comentar, i és que no només fem una tipologia diferent a la tipologia que ens demanaven, sinó que, a més, el que tenim per ací és un poc aspectes inventats. M'explique. En cap moment en la tasca ens deien que la nostra carta havia de ser a un director d'una sucursal bancària. I el que tenim per ací és, tal com vos comentava, una carta formal al director d'una sucursal bancària. Per tant, no només tenim, ja dic, l'errada d'adequació, sinó que, a més, ens inventem dades que l'enunciat no comentava. Per tant, partint d'aquesta base, ja dic que és molt difícil que ens posen un apte en aquesta tasca. Fins i tot considere que si haguérem fet la tasca perfecta, sense cap errada a banda de l'adequació, també difícilment haguérem aconseguit un apte, perquè és una errada molt greu. Per tant, així, eixa capçalera, com ja comentava, no hauria d'aparèixer i, per tant, tampoc eixa salutació que tenim al principi, no?, de l'atenció al director. Sí que és cert que en algunes ocasions, quan fem una carta al director, podem posar benvolgut director, benvolguda directora, no? Però tampoc és necessari, perquè recordeu que al cap i a la fi el que tenim així és un article d'opinió. Per tant, el que ens fa falta és un títol, una introducció, una argumentació, una conclusió, el nostre nom, el nom de l'autor, el lloc on es publica, i jo també vos recomano sempre posar la data de publicació. Per tant, falten molts aspectes diversos i s'obren també altres aspectes que no haurien d'aparèixer. Deixant de banda el tema de l'adequació, passem doncs a comentar les errades que apareixen en el text a banda d'eixa errada bàsica d'adequació, perquè com podem comprovar sí que té algunes remarques més i algunes incorreccions de normativa més que hem de comentar. La primera i principal que trobem és eixe article a inici d'oració que no porta majúscula. En aquesta ocasió, òbviament, ens la remarquen i més en un C1 perquè, sens dubte, hem de posar-li
una majúscula a l'inici de l'oració a qualsevol mot, no? En aquesta ocasió és el que ens remarquem per ací. La segona errada, i tercera perquè és la mateixa, és l'accent del soc. I així he de fer-vos una reflexió que al meu parer és imprescindible, no? Jo sempre recomano que vos prepareu l'examen amb gent que estiga actualitzada i que siga especialista i professional de la llengua. Perquè en ocasions, quan ens preparem pel nostre compte, o potser vos vau preparar en el seu dia, no? I per tant, com ja vos vau preparar, intenteu ara fer-ho pel vostre compte, passen situacions com esta d'ací. I és que soc, avui dia, ja no és un accent que és acceptat i que és part de l'actual normativa. Sí que ho era fins l'any 2018, però l'any 2018 va haver una reforma molt important i un dels aspectes que es va veure afectat i modificat van ser els accents diacrítics. Abans teníem una llista interminable i avui dia tenim 15 només. Per tant, què va passar? Doncs que, òbviament, a partir de l'any 2018, fer ús de l'antiga normativa en la qual soc sí que portava accent és una falta d'ortografia supergreu, igual de greu que, per exemple, posar una B alta i no una B baixa en cantava. Igual de greu. Per tant, si no estem actualitzats, si no ens posem en mans de professionals que estiguen actualitzats del que passa avui dia amb la normativa, podem cometre errades com el que tenim així, no? Que fem ús d'una normativa que ja no està vigent i que, per tant, no podem utilitzar-la a l'examen. Abans sí que podíem, ara no podem. Penseu que al cap i a la fi una llengua és un fenomen canviant, no? I va evolucionant i van acceptant-se normes i van eliminant-se també aspectes de normativa que estaven vigents i que a partir d'ara ja no estaran mai més vigents, no? Per tant, hem d'entrar en eixa roda d'estar sempre en constant actualització i això, en principi, la gent que sempre ho fa és la gent que prepara, la gent que estem allà a tope amb el tema de la llengua i que estem sempre dia rere dia comprovant què és el que passa i quines actualitzacions tenen lloc en la normativa. Per tant, el soc, bàsicament, avui dia ja no porta accent. Però no només soc, Hi ha molts altres accents, com és l'accent de dona o l'accent d'os, que avui dia ja no podem utilitzar-los. Per tant, si poseu accents diacrítics, per exemple, valencià a la DIPU, tindreu una fotografia, una infografia molt xula i molt aclaridora dels 15 accents diacrítics que avui dia sí que podem utilitzar i que avui dia sí que estan vigents. Soc, per tant, malauradament no podem utilitzar-lo. Si seguim endavant, ens trobem la següent errada molt més avall. No hi ha tantes errades de gramàtica, el que passa que ja dic, el contingut de la tasca no és correcte, però realment no hi ha una multitud d'errades així com al·lucinant, no? Però sí que són errades un poc grosses. De fet, així en aquest cas el que ens passa és que la paraula embafoses porta una única S, no porta doble S. Per tant, així tenim una errada d'ortografia que en un seu és prou forta. Així jo he de fer-vos, com sempre, una recomanació. Saber tot fil per randa i de manera molt precisa és molt difícil. Però el que sí que vos recomano fer sempre, com ja he comentat en altres vídeos en els quals revisava tasques, és que abans de triar una forma en orals i en redaccions, vos pregunteu si vosaltres seríeu capaços o capaces de posar la mà en el foc i assegurar que aquesta paraula és d'una determinada manera. En aquesta ocasió, el que jo vos recomano és, si no saps que embafoses porta una S o doble S, i no ho saps amb certesa, perquè dius, no, és que a mi em sona que porta una doble S. No, però ho has buscat en el diccionari, tens la imatge, no?, d'haver comprovat alguna vegada que embafoses portava una S. Si la resposta és que no, no te la jugues a l'examen. L'examen no és un lloc per a jugar-nos-la. Al contrari, el que hem de posar ha d'estar mesurat al mil·límetre, perquè hem d'assegurar-nos molta puntuació. Per tant, així, com ja vos comentava, haguem pogut triar una altra paraula, no?, difícils d'entendre, per exemple, o qualsevol altre concepte, i assegurar-nos així que el que estàvem posant era correcte i, per tant, no estàvem deixant pas a la incorrecció que tenim en aquesta ocasió amb aquesta doble S que és incorrecta.
En la següent errada, la següent falta que li remarquen, passa al contrari. Tenim setmana passada i a eixa passada el que li falta és una S. En aquesta ocasió sí que fa falta una doble S. Per tant, torna a dir el mateix, no? A partir d'ara caldrà que analitzem detingudament i de manera molt certa i molt a poc cada paraula que posem. És un procediment pesat, totalment, ja vos dono la raó, però no hi ha opció de fer-ho d'altra manera per tal d'assegurar-nos puntuació i també d'assegurar-nos que no ens juga a la contra qualsevol tipus de paraula, de concepte que posem jugant-nos-la i que no sabem amb certesa si és correcte o incorrecte. Per tant, això cal tindre-ho en compte. Seguim endavant i el que ens remarquen és un pronom feble que no pot aparèixer. Per què no pot aparèixer este en? Doncs mireu, no pot aparèixer perquè el complement al qual hauria de substituir apareix de manera explícita. Recordem que la funció principal i única dels pronoms febles és substituir complements. Per tant, si apareix un pronom, no pot aparèixer el complement, i si apareix el complement, no pot aparèixer el pronom. En aquesta ocasió, en estaria substituint, en un cas fictici, el terme anys. Si jo diguera, ma mare en té 73, seria vàlida. També en aquesta ocasió no seria vàlida perquè realment l'antecedent no hauria aparegut en cap lloc, no? Però vull dir que la frase com a tal tindria sentit i seria vàlida si realment abans haguérem comentat la paraula anys i ara, després, volem utilitzar el pronom feble per a no repetir la paraula anys. Així ja dic que, com és la primera frase que tenim del paràgraf, ha d'aparèixer el concepte. Anys està bé, el que s'obre totalment és el pronom feble, perquè ja dic que el que tenim així s'anomena pleonasme, és a dir, apareixen alhora el complement i el pronom feble, i és impossible. És una de les errades més típiques i també en l'apartat de tipus test és un dels aspectes que més vos mareja sempre, i ja dic, cal tindre en compte simplement que si apareix un aspecte no apareix l'altre, si apareix complement no apareix pronom feble, si apareix pronom feble no apareix complement, d'acord? Imprescindible que ho recordem. D'acord, vinga, seguim endavant i arribem a les últimes errades que li remarquen i de fet les dues errades següents el que ens mostren és que segurament esta persona que redacta siga una persona castellanoparlant, perquè són errades que en castellà sí que podem fer i són correctes i en valencià són totalment incorrectes. Per això torno a recordar-vos la importància de preparar-nos amb les indicacions d'un especialista que pugui indicar-nos, no? Què és el que sí que és vàlid, què és el que no és vàlid, perquè hi ha molta diferència en molts aspectes de normativa entre el valencià i el castellà. I així tenim una mostra perfecta del que estem comentant. Primerament tenim mi amb accent, i és impossible. Mi no porta accent, ni tampoc, ja dic, quan és una persona, com passa al castellà, i a més no porta accent perquè els monosíl·labs en valencià no porten accent mai, excepte si és un accent diacrític, no? Com l'accent de T, com l'accent de son o com l'accent de es, que utilitzem un accent per a diferenciar dos paraules que realment s'escriuen igual, però que el significat de les quals és radicalment diferent. Per tant, així el mi no porta accent, encara que en castellà sí que passa. I tenim després també una conjunció de coordinació, d'acord? Eixe útils e independents és incorrecte perquè en valencià no alterem la forma bàsica que és la i, no? La i de coordinació, encara que la paraula del darrere comença amb una i. Així seria útils i independents. I ens quedem tranquil·líssims i perfectes. D'acord? Per tant, ja dic, són dos normes que són molt precises en valencià i molt diferents al castellà. I ja finalment tenim per ací dues errades últimes. La primera és, tal com hem comentat, un monosíl·lab que està accentuat i que no podem accentuar, que és cas. Cas no pot portar
accent mai en la vida. I finalment tenim èxits, que és un accent que sí que està bé, però al contrari. Èxits en valencià porta l'accent obert i no tancat. Per tant, sí que estava bé el fet d'adonar-nos-en, no? De l'accent, però realment està mal posat. Per tant, està marcat com una incorrecció. Bàsicament, per a concloure esta revisió, només vos recorde la importància de seguir fil per randa el que ens indica la tasca, perquè la part d'adequació és la part fonamental que ens assegura molta puntuació i la resta dels apartats, com és, ja dic, el control de la norma o el vocabulari que utilitzem, són aspectes també molt imprescindibles, però si ja partim d'una adequació incorrecta, encara agreujarem més, no? El fet, i és complicat, ja dic, no sé, tornarà a posar la tasca en valor quan ja tenim una errada de base molt forta, com és, ja dic, l'adequació. Espero que vos pugui servir, que tingueu en compte les errades per a futures tasques, i res, ens veiem molt, molt aviat.